taula surten i s'expliquen què és el que s'ha discutit, què és el que s'ha comentat, i després i la participació és oberta a tothom, és a dir, doncs, que qualsevol de vosaltres que heu participat en un grup, si voleu ampliar, voleu opinar, voleu dir, no cal dir-ho, doncs que aixequeu la mà i ho parlem entre tots. Això és com una dinàmica de grup una mica més extensa, no? El que farem serà recollir aquestes coses, les processarem en el sentit que les escriurem, les posarem en bolic, amb algunes idees també de les exposicions, amb algunes dades de les exposicions que hem fet aquest matí, i llavors el que farem després serà fer-vos un retorn a tothom que s'ha apuntat a la jornada i us enviarem les coses que han sortit durant tot el dia, i amb algunes fotos també que hem fet. I això ho rebreu a través de correu electrònic. D'acord? Així que, si us sembla bé, doncs comencem per el primer grup i anem després fent renda bàsica, gènere i, per últim, treball comunitari. Així que, com vulgueu. A veure, a nivell de diagnosi, bueno, el nostre grup era el de la transmissió intergeneracional de la pobresa. A nivell de diagnosi, la primera idea que ha sortit és que la manca d'igualtat d'oportunitats lastra el desenvolupament de les noves generacions. Hi ha a nivell de manca d'igualtat d'oportunitats, hi ha un nivell de l'estigmatització de l'habitatge del barri i la manca d'oportunitats d'aconseguir una bona formació que finalment et condemna a no trobar feina o a trobar feines de baix nivell. Per una altra banda, hem vist que quan se vol atacar la pobresa s'ataca l'urgència, però no l'arrel del problema, en la qual cosa acabem cronificant les situacions i moltes vegades el que fem és crear famílies dependents on ja es crea una cultura de la dependència econòmica de l'administració en la qual els fills aprenen a viure de la caritat pública, per dir-ho d'alguna manera. Era el cas que comentava ell, que coneixia casos de nanos que en arribar als 18 anys anaven a demanar la renda mínima d'inserció. És direm-ne com un cas extrem en què ja la cultura del barri, la cultura de la teva família, el modus vivendi que has vist a casa teva, t'indueix a pensar que no tens una altra sortida que viure del subsidi. D'altra banda, bueno, les famílies, el fet que les persones que viuen al dia no els permet planificar el seu futur. Qual cosa, per exemple, el tema de les persones que es dediquen a recollir ferralla, doncs difícilment planificaran una búsqueda de feina o planificaran una altra cosa perquè s'han de passar el dia voltant, i és una feina que els nens aprenen des de ben petits. N'hem parlat també de l'efecte de la bombolla immobiliària, quan en els nostres instituts els nens deixaven d'anar a classe als 14 anys perquè el mateix dia que feien 16 s'anaven a treballar amb el pare amb unes expectatives salarials absolutament desmesurades, tot això es va venir a baix. Teníem nanos de 19-20 anys endeutats, acostumats a tenir salaris molt alts i que no tenien les competències bàsiques que podia tenir un nano de 6è de primària, i alguns d'aquests ara ja tenen fills, no ha millorat les seves expectatives de vida i estan reproduint els patrons de pobresa i de dependència econòmica amb les seves famílies. La necessitat d'establir una renda familiar que permeti una certa conciliació familiar, també apuntaven doncs que es concentren en molts casos famílies amb pocs recursos. Això sortia també en l'estudi que havia fet, crec que l'Àngel, amb famílies amb molts fills. En molts casos, si famílies que tenen 4, 5, 6 fills, la majoria de vegades la dona no pot treballar, o ja ni es planteja tan sols la possibilitat d'entrar en el mercat laboral, això evidentment influeix en baixar les expectatives salarials, i aquesta manca de conciliació familiar doncs influeix en l'augment de la pobresa. I per últim, hem parlat de la incidència del mercat de treball,
i la manca de correspondència entre l'oferta i la demanda. Tenim un percentatge molt alt de gent molt formada, molt poqueta gent amb estudis tècnics de formacions professionals i molta gent sense cap tipus de formació. Quan el mercat de treball és al revés, on hi ha més feines és a la part mitjana, la majoria dels que tenen titulacions universitàries no troben feina de lo seu i han d'empènyer cap a baix a les titulacions tècniques, i després hi ha una gran competència per les feines de baixa qualificació que tiren més cap a baix encara condicions laborals i salarials. I això redunda una altra vegada en la transmissió de la pobresa, perquè són persones i famílies que estan abocades a viure amb pocs recursos i amb una situació de precarietat laboral. I per últim parlàvem de l'estigma. Hi ha molts factors d'estigmatització a la societat que no permeten que les noves generacions se'n surtin i puguin accedir en igualtat d'oportunitats amb una vida plena. Estigma de barri, tots saben que hi ha barris que millor no dir que hi vius, estigma d'ètnia, estigma de procedència, nacionalitat, estigma de gènere, estigma d'edat, tots aquests estigmes, quan ja més toquen dos o tres junts, ja oblida tant, influeixen en que aquestes famílies ho tenen molt més difícil. Ho tenen molt més difícil els pares, però també ho tenen molt més difícil els fills. Tot això comporta una exclusió que es transmet generacionalment i genera alhora unes xarxes relacionals que són empobridores, tant a nivell familiar com a nivell social. Es deia que els molt rics i els molt pobres només es parlen entre ells, els rics és per elecció, els pobres no. Algunes desafiaments són de mirar tot el sistema de beques, però no solo a nivell de beques de menjador, de llibres, que són com més conegudes, sinó també universalitzar el sistema de beques, activitats de lleure, no? Per poder garantir la igualtat d'oportunitat real entre la població en tema d'idioma, de la bretxa digital, del lleure, perquè considera un desafiament important per trencar la xarxa relacional empobridora i guetitzada, que poguessin tindre altres tipus de referència, altres grups iguals, conèixer altres persones que la seva pròpia família, però que hem de trencar aquesta transmissió, en aquest sentit el tema de casa és important. Oferir accés a xarxes relacionals més àmplies i diverses, que es connecta amb tot el tema del treball en xarxa, el tema de la inclusió. Oferir possibilitats de desenvolupament de tipus, no? Parlaven de talents, és a dir, en la diagnosi veien que no volien ser molt catastrofistes, que era cert que existia, però que també hi ha casos de persones que se'n surten i tenen aquesta cadena, però que no se trobaven això amb l'exclusió i l'estigma, i en què el sistema no ajuda a potenciar els talents perquè molts necessiten, no? diners per poder desenvolupar aquest talent, i llavors se queden truncades la seva possible sortida d'aquesta línia. No? També tot el tema d'autoimatge, d'empoderament, obrir els serveis socials a tota la població, no sols des de la voluntat dels serveis socials, sinó també des de que els usuaris entenguessin que anar a serveis socials no és un estigma, no? Era doble, com que eren els afirmaments utòpics, no? O voluntats. També hi ha desvincular els serveis socials de les prestacions econòmiques, no? Sortir d'aquesta imatge de que serveis socials sol fa prestacions econòmiques per poder treballar, treball grupal, treball emocional, empoderament de les persones, desestigmatització, però va en aquesta línia, no? Desafiament doble, no? Usuaris i serveis socials. Capacitar empoderar les famílies, acceptar les inseguretats. O sigui, diguem que un desafiament és poder treballar avui en dia la liquiditat dels processos, no? Que allò de treball estable, habitatge estable, nucli de convivència estable, no? Pues ja no existeix, i això és un desafiament pels usuaris i pels professionals. Saber treballar amb aquesta, no? liquiditat. Impulsar una societat més inclusiva, reformar el mercat del treball més inclusiu, ja per tenir-se realment estructural, i fer polítiques de predistribució i redistribució de les rendes. Després, a nivell de propostes genèriques, havíem parlat de revisar els criteris de matriculació escolar per evitar la formació de guetos. S'ha constatat àmpliament que hi ha escoles on només hi van immigrants i que tenen normalment pitjors resultats educatius que d'altres. Surten de tant en tant notícies
de casos diferents, però precisament són notícia perquè passa una vegada. Si passa sempre no seria notícia. Llavors, veiem que és un problema. En molts barris, les escoles només van immigrants, només van persones de determinades ètnies, i quan hi va un del país, l'any següent es canvia d'escola, l'empadronen a casa de qui sigui perquè pugui canviar. Doncs això el que dèiem és que cal revisar els criteris de matriculació per evitar això. Impulsar les escoles integrades públiques. Hi ha hagut estudis que el que diuen és que des que s'ha implantat la jornada intensiva a l'ESO, el nivell de rendiment dels alumnes socialment més desfavorits està baixant, perquè a les 3 te'n vas a casa no hi ha ningú, menges sol el que t'hagin deixat, et poses davant de la tele i te'n baixes al parc. Quan abans hi havia classe a les tardes, doncs, encara que les hores lectives fossin les mateixes, hi havia més temps, diguem-ne, d'entorn escolar, normalment dinaven a l'institut, hi havia com més contacte. I en aquest sentit també el que es deia és que era important impulsar el model d'escoles integrades en què hi ha continuïtat entre la primària i l'ESO, perquè molts nanos que en primària van bé, si no tenen un suport familiar, quan arriben a l'ESO comencen a tenir problemes perquè el fet de canviar, de tenir un tutor, a tenir 6 especialistes que cadascú va a la seva, si no tenen un suport familiar darrere que els ajuda en aquest canvi, els pot anar molt malament. Això, per exemple, és una de les coses que tenen les escoles privades i concertades, i és el que ells anomenen una garantia d'èxit, però alguna cosa serà. Doncs, entenem que podria posar-se també a les públiques. Establir itineraris de segones oportunitats per joves, que vagin molt més enllà del que són els PQPIs i demés, sinó itineraris ben definits, més clars, més inclusius i més extensos. Establir mesures de conciliació laboral per incorporar dones al mercat de treball i fomentar canvis de mentalitat social i de desestigmatització. Vale, com a propostes concretes, que era difícil, potenciar valors socials als espais de lleure i esportius, la idea des del típic exemple, no, que no hauria de ser anecdòtic, d'algun club esportiu que per jugar a futbol, no, demana als nois i noies que aprovin, no, els seus estudis, per exemple, és a dir, que no fos allò tot cadascú per lliure, sinó que es fos més integrat. Bé, el que hem dit abans, beques de lleure per activitats socials, a banda de tots els temes escolars, reforç escolar com una cosa més generalitzada, potenciar espais d'economia col·laborativa i ús del temps, un tipus van del temps, en el cas de persones en pobresa, s'haurà d'impulsar des d'entitats del tercer sector, o des de la pròpia, no, serveis socials, o des de l'opinió perquè la població per si sol no aconsegueix fer processos d'autogestió, potenciar treball familiar amb menys de 0 o 3 anys, diversificar tot el tema d'habitatge, no? Diversificar l'ubicació d'habitatges de protecció oficial, és a dir, per tancar aquells barris més guetos, a totes les zones de les ciutats, no? Evitar, no, pues les escales gueto, remodelació urbanística de barris degradats per potenciar la mobilitat interbarris, i el que sempre és com un, no, una proposta de posar serveis i equipaments a diversos barris tematitzats que generen sinergies i que provoquin que gent d'altres zones de les ciutats es mobilitzin, no, per poder anar aquests nous equipaments, no, més singulars, no concretar quins. Evolucionar el model de l'ús d'aliments, no, per poder passar models que ja s'estan fent en alguns llocs, com supermercats socials, sobretot buscar la implicació dels usuaris, i aquí sortien diverses propostes, d'impulsar projectes de mentoria entre iguals, no, a centres educatius, a nanos que estan funcionant els instituts per línies mateixos nanos que s'ha d'estudiar, de drogodependents, de nanos tutelats, no, sempre buscar la mentoria entre iguals, no, més que entre professionals i usuaris. I en aquest any impulsar projectes que contemplen la implicació dels usuaris i la seva participació. Han discutit, bueno, que el tema de la contrapartida, no tant des de l'obligació, però sí des de compromís social, no? Des de la sensibilització, que és important, no? A banda de rebre ajudes, doncs poder, no, una part del que ha rebut, aportar-ho a entitats o projectes. Impulsar escoles de pares i espais de trobada i d'ajuda mútua. I per últim, hem parlat d'impulsar intervencions educatives a domicili,
no, o a l'entorn proper, és a dir, no que l'usuari tingui que anar al despatx per ser criticat, sinó que els professionals vagin a on estan les persones, no? Tipus set social o altres figures de, no, de poder apropar als usuaris. Ens ha generat al principi una mica de dificultats. Bàsicament, com a diagnòstic, parlàvem de manca d'informació i de perspectiva, és a dir, que no se sap què passarà en la regna, no? Més enllà de l'acord anunciat i publicat. Els dubtes on sortirà el pressupost de, que garantirà aquesta renta garantida, la convivència amb altres rendes, amb altres ajudes que es plantejaven com dubtes al voltant de la pròpia renda, la temporalitat de la mateixa, no? Els tempos, tota l'estona eren dubtes que ens generaven vinculats en aquests àmbits. Una diagnòstica era la generació de falses expectatives que hi ha avui, tant entre tècnics, no? Que el propi grup demostrava en si, com amb els usuaris que s'atenen. En la construcció de la renda parlàvem de la manca d'interlocució amb els equips de primària. Els professionals no han tingut cap paper actiu en la construcció de la renda i això ens planteja dubtes i si en aquesta segona ronda s'acaba d'aclarir. També veiem com a diagnòstic és una gran oportunitat per treballar altres aspectes, no? Seguint amb el que dèiem en el grup anterior, obrir a treball més comunitari i grupal. Parlàvem de la renda mínima d'inserció com un aprenentatge del fracàs, és a dir, quan neix com una bona solució, avui amb la mirada enrere em sembla que no ha cobert expectatives i per tant posàvem com a exemple de treballar. Desafiaments que es plantejaven, la sostenibilitat econòmica, per així dir també, la definició dels perfils, no? És a dir, si serà universal, quina universalitat també ens plantejàvem que acabaria havent-hi, com es treballa el vincle amb el mercat de laboral d'aquestes persones, la implementació o no, en com s'anirà aplicant de la fins 2020, assumir els nous reptes en situacions cronificades, és a dir, els professionals, com a desafiament, tindrem, no? Haurem d'assumir aquest repte de assumir que no tots són calés i que per tant els calés tampoc solucionaran una part important de les dificultats que avui tenim. També el plantejament, i aquest és més en sentit utòpic, el tema de redistribució del treball i com es millora el mercat laboral per no generar dependències d'una a l'altra. Evitar les falses crides tant per professionals però també des dels mitjans de comunicació, no? Que està succeint amb molts altaveus. I, per últim, un desafiament és protegir els perceptors de la renda garantida dels treballs precaris, no? És a dir, que no s'aprofiti una cosa perquè acabi succeint l'altra. Bueno, doncs, respecte a les propostes, que s'han fet propostes més genèriques i concretes, jo seré més breu, perquè les he agrupat en quatre grups. Unes serien relacionades amb el treball, amb la feina, una altra seria relacionades amb el treball en xarxa que fem els professionals, amb la pràctica professional pròpia, vale, nostra, i fins i tot ha sortit una línia política, no? D'alguna manera. Llavors, referent al treball, doncs una de les propostes que sortien tributaven respecte a la regularització del mercat laboral, per evitar el que seria l'economia submergida, perquè bueno, per tota aquesta diagnosi, no, de que es veia que potser això hi havia com aquesta que no quedava clar si això incentivaria més encara l'economia submergida o al final el que faria és disminuir-la, no? Perquè d'alguna manera les persones no serien penalitzades, no? amb la feina. Llavors, una de les propostes era la no penalització del treball, ¿vale? Que aniria acompanyat, aquestes propostes acompanyarien a la renda garantida. Respecte al treball en xarxa, principalment una bona coordinació interdepartamental, que això és un repte que ja portem molts anys, i delimitar les accions de tots els agents que treballin amb les persones perceptores de la renda garantida. Referent a la pràctica professional, doncs,
el que comportaria que seria la substitució de tots els ajuts destinats a la pobresa, sobretot aquelles doncs, ajuts d'aliments, PUAs, etc, etc, pobresa energètica, ¿vale? I una desburocratització de les nostres tasques, fer desaparèixer totes aquestes ajudes farien doncs, bueno, que desapareguin papers al final, no? El treballador social i l'educador social. No? Això el que faria seria que els professionals tindrien més temps per potenciar el treball social, el treball socioeducatiu i el treball comunitari, vale? Per l'apoderament de persones, grups i comunitat. I la línia política que ha sortit era que, de propostes era que la renda garantida ciutadana fos una prioritat a l'hora de fer els pressupostos i un compromís polític de continuïtat per part de tots els grups de, no, de que quan canvi la Generalitat o un grup doncs que... Vale? Com a propostes molt concretes que hauria d'existir un registre d'ajut social genèric perquè els professionals tinguin aquesta informació de quantes ajudes està rebent aquesta persona a més de la renda garantida, vale? I que el SOC defineixi els perfils laborals, no? Que quedin ben definits què són els casos laborals i quins serien els casos socials, no? A l'hora d'intervenir. Molt bé. La tercera taula era les polítiques socials i la lluita contra la pobresa de les dones. Bueno, hem de dir que venim d'una hora i mitja amb un grup molt revolucionari. Suposo que el tema en si ja hi ha una hora de sí. Jo crec que era el grup més petit de tots, de tots. No? Però hi ha hagut discussió i debat. Sí. Bueno, com a diagnosi, la intenció no era arribar a acords, però en tot el discurs era arribar a acords. Llavors, un dels primers acords era que sempre afecta ser dona, no? És un factor de risc. I que per tant ja ha sempre fet a ser dona també et dona tens dificultats d'accés en els diversos àmbits de nutrició. Es parlava que potser també hi ha una manca de formació i sensibilització per part dels professionals als que treballen en tot el tema de dona. Manca de recursos familiars monomarentals. El no reconeixement de les diferències de gènere en molts moments. Una falta de sensibilització i empoderament pel que fa a la dona. Retirada del mercat laboral per cura descendent i descendent, crec que és una de les problemàtiques que més ha sorgit i es deu a debat i ara amb les propostes que també us deu de la Laura, és com el tema clau per poder sortir-nos. Manca de corresponsabilitat a la cura familiar i manca de valors socials, que està relacionat amb el que hem dit anteriorment. Segurament també el centre fet a ser dona seria un tret de socialització, aquí entraríem també en el debat si és cultural o social. El simple fet de l'accés a la llengua i a la formació també fa que hi hagi, que siguin uns factors de risc afegits i l'herència d'una societat completament patriarcal, no? Hem de reconèixer doncs, que estem bàsicament en una cultura o en una societat que ens ha marcat bàsicament el paper de què és ser dona social. I com a desafiaments teníem que, bueno, doncs teníem polítiques, sí que hi ha polítiques d'igualtat i segurament en aquests últims 20 anys, 15 anys, no, s'ha fet un esforç molt important, però potser aquestes polítiques d'igualtat no promouen realment l'equitat, no? Efectiva. Accés a un espai de poder i decisió en mig públics i privats, sabem que actualment l'accés a la dona en càrrecs públics i de decisió de poder doncs, són escassos. I la priorització d'altres violències, no? Fa falta realment reconèixer no només la violència, no? Més física, sinó que el simple fet de ser dona, el simple fet d'anar pel carrer i anar potser amb diferent vestimenta, doncs pot reproduir doncs, un sentiment de violència, sigui quina sigui la seva intensitat. Doncs, com diré, unes propostes genèriques i concretes, us convidem, si volem que participeu, les que heu conegut per també de la taula, que qualsevol cosa que
vulgueu incorporar, ens ho dieu. Com a propostes genèriques, hem dit, per una banda, promoure la coeducació a la infància i adolescència a nivell més preventiu, des de les primeres edats, des de 0-3 anys, a obligar la llei d'igualtat en òrgans de poder de decisió, tant públics com privats, una mica lligat a la diagnosi que parlàvem, no?, dels espais de decisió. Després parlàvem de polítiques que alleugerin a les dones de les càrregues de cura, o sigui que es proveeixi des dels espais públics i que s'alleugeri aquesta càrrega innata que té la dona en les tasques de cura. I, com a última proposta genèrica, polítiques de l'accés de treball amb igualtat, molt genèrica i que després concretem més. Passem a les propostes concretes. Pel que fa a l'àmbit laboral, es parlava, no, perdoneu, no de l'àmbit laboral, on sí que hi té molt a veure, parlàvem d'implementar una renda per curar descendents i descendents i que tingués en compte el treball no productiu que no està ni valorat socialment ni econòmicament. Ha sigut molt interessant perquè era un dels discursos que teníem, no? Que sí que és veritat que hi ha molts treballs que estem fent les dones, que tenen una precarietat laboral a diferència dels homes, però que deien que, tot i que promoguéssim, no?, l'educació en altres carreres més de ciències, tot el que s'acabés convertint en el paper de dona també s'acabaria, tot el que s'acabés feminitzant s'acabaria també precaritzant. No? I això passa, per exemple, en el paper dels metges o infermeres, que s'ha acabat feminitzant i, per conseqüentment, s'ha acabat precaritzant. Bueno, volia fer aquest incís perquè crec que ha sigut un discurs bastant interessant. Després parlàvem de promoure recursos de suport per poder tenir un accés igualitari a la feina i establir també recursos per a la conciliació familiar efectiva, no només de la conciliació familiar de la dona, no?, com és sempre habitual. Després parlàvem també d'establir formació per a professionals en matèria d'igualtat i també de diferència de gènere, no?, tant promoure l'equitat com entendre les diferències de gènere que hi ha, també de la diagnosi. Donar resposta a nivell qualitatiu i quantitatiu millor a les dones en l'àmbit de la violència de gènere, tot i que es valorava, no?, que s'ha avançat i s'ha fet moltes accions en l'últim any, encara s'ha de tenir una resposta molt millor a nivell qualitatiu i quantitatiu. Parlàvem també a nivell laboral de permisos laborals de maternitat i maternitat que siguin obligatoris, igualitaris, intransferibles i consecutius, que sembla que sigui mentira que dia d'avui encara estem parlant d'aquests temes, no? Després també, com a proposta concreta, parlàvem d'una custòdia compartida, que aquesta també ha tingut bastanta discussió, potser ho podem acabar de parlar entre tots. Custòdia compartida obligatòria, exceptuant casos de violència masclista o distància entre progenitors que no ho permetés. Ha estat una de les propostes. I per últim, la proposta de promoure el debat i de traspassar el debat a la ciutadania, incorporant a la dona a través d'assemblees de dones i també en debats conjunts de la ciutadania entre homes i dones. I traspassar la veu i per establir aquestes i altres propostes. I això és tot el que hem fet. Molt bé. I el quart grup és sobre treball comunitari. Aquest jo la lletra no les m'entenc jo, surto bé. Estic allà al final, eh? No sé si he influït, però les 9 persones que eren, 8 eren de l'administració i una de la tercera estona, i això també he influït, però bé. Com a diagnosi hem comentat que hi ha la dificultat del treball comunitari pel gran volum de tràmits administratius que avui en dia tenen els serveis socials bàsics, com comentava abans, no? Que potser alliberar tràmits administratius burocràtics per mantenir els treballadors i els valors dedicar-se més al treball comunitari, que és molt important. Després hi ha una manca de coordinació entre els agents implicats, entre, per exemple, l'administració i el tercer sector. Hi ha molta diagnosi participativa, s'ha fet molta fins ara, no? Hi ha hagut unes èpoques que hi hagués fet molta diagnosi participativa i potser hi ha hagut una manca de retorn i de transformació dels acords en aquesta diagnosi i tampoc hi ha hagut una coparticipació en els resultats. Hi ha un cansament dels agents socials en participar sempre en fase de diagnosi, se'ls ha carregat molt i molts potser ja no volen participar perquè és massa el mateix. Els resultats
a curt termini, o sigui, es demanen resultats a curt termini i el treball comunitari és a més a llarg termini. El treball comunitari acaba sent com una definició molt àmplia i per tant és un punt d'assaig que a vegades el treball comunitari s'envia tot. Una manca de connexió entre el treball comunitari i els serveis socials bàsics, que a vegades ens hem dit que alguns ajuntaments hi havia els serveis socials bàsics, que aquí per una banda el treball comunitari i que no estaven connectats del tot. Les entitats també estan desbordades, per tant demanar-los a vegades sols quines coses les entitats es desbordaven perquè ja tenen molt volum de feina. També des del tercer sector que hi ha poca comunicació directa entre el tercer sector i l'administració. Potser nosaltres entre tècnics dins de la mateixa administració és fàcil parlar amb el CAP o amb l'altre departament o amb l'altre company, també és el tercer sector, però vol parlar amb el tècnic o l'alcalde o el regidor, doncs li costa molt i aquesta comunicació no és directa ni ràpida. I després també hi ha hagut un quadre que el tema del treball comunitari a vegades té modes, no? Pues, la moda dels horts urbans, l'altra moda de treball comunitari a modes, i que potser a vegades es deia fer això de tot arreu igual. Després, també com a desafiaments, és trencar la compartilització entre departaments, és a dir, que cada departament té el seu reconeix de dir en bloc. Llavors s'hauria com a fer un treball transversal, que això és com a dir, doncs, una mica proposta genèrica, incorporar el treball comunitari en tots els professionals, aquí potser estem barrejant entre desallaments i propostes, que potser hem agradat, creiem que els millors resultats surten dels propis agents implicats, és a dir, que no sigui el propi tècnic el que digui què s'ha de fer, sinó que els resultats han de sortir dels agents implicats i que han de ser tan imposats per l'administració. L'administració ha de ser com un recolzament, no? És a dir, que amb altres recursos, més econòmics, materials, infraestructura. Repensar la cultura d'organització de serveis socials com la resta de departaments. Hem de fer canvis interns de com pensar i com treballar, incorporant aquesta visió del treball comunitari, també una mirada inclusiva a la resta de departaments. Ja hem comentat el cas d'en Bosch, que sí que s'ha anat, que el Departament d'Urbanisme ha cridat a serveis socials per a l'hora de decidir, com potser altres ajuntaments, això no ens passa de que el Departament d'Urbanisme o d'Esport, el que sigui, tingui en compte aquesta visió del treball comunitari que potser des de les serveis socials sí que tenim ja més inculcada. I la visualitat del treball comunitari dona valor al treball comunitari. Una mica trencar aquesta visió economista de que no tot ha de ser resultats i valors, sinó que el treball comunitari és una cosa de termini i que per tant costa i només ha de ser tan economista. Costa més avaluar-ho. Això és una proposta completa que només ens queda. Com a propostes genèriques hem dit que fomentar el treball comunitari per visibilitzar l'exclusió. No tant des del punt de vista de que l'exclusió sigui visible, sinó que potser com a administració fem alguna activitat com a treball comunitari i això fa que puguem conèixer gent que està exclosa. Sense aquest treball comunitari no seríem capaços de veure i... Desenvolupar la xarxa també suposa augmentar la inclusió de les persones. El fet que la comunitat fomenta la xarxa i per tant millorem la inclusió i la comunitat. El treball comunitari com a instrument de prevenció, no tant de resolució, sinó sobretot de prevenció. El treball comunitari fomenta la corresponsabilitat dins de la comunitat i per tant és una millora dins de la pròpia comunitat i per tant tothom en surt beneficiat. Una visió comunitària en el treball de l'administració, que hauria d'incloure aquesta visió, i implicació dels agents representants, tant de l'administració com de les entitats, perquè el treball comunitari sigui més eficient i més efectiu i tothom se'l prengui en sèrio. I com a propostes concretes hem dit crear indicadors d'anàlisi i avaluació del treball comunitari. D'aquesta forma, tot i que sigui més complicat crear aquests indicadors, jo creo un indicador de resultats i de procés també, que això farà que els polítics o els alts càrrecs tinguin un element per avaluació, d'anàlisi, que per tant s'ho prenguin en sèrio i que la gent pugui apostar pel treball comunitari. I per tant, tota acció hauria de tenir un indicador, no tan directe, sinó que pot ser directe. En el cas, per exemple, que aquest any en una activitat han participat menys joves, doncs pot veure per què han participat més joves no és l'indicador, sinó veure per què. Doncs, perquè s'han ofert poques activitats atractives pels joves i per tant els joves no han volgut participar en aquest treball comunitari.
aquest seria l'indicador, no tant la participació en nombre de joves, sinó quines activitats s'han ofert als joves. Propostes i accions del Pla Comunitari liderades per les entitats que se sentin corresponsables i que per tant tenen un major èxit i una major eficiència. Integrar agents no formals al treball comunitari en la recollida d'informació, de presa de decisions i d'execució. Donar un exemple de que no només el treball comunitari ha de participar en entitats, sinó aquell grup de joves, aquell grup de mares que està a la plaça, o aquell grup de gent gran que tenim localitzat però no forma part de cap entitat, també ha de fer-la corresponsable en el treball comunitari, perquè no només els jovins representa la comunitat, sinó que hi ha altres agents no formals que poden ser més beneficiosos pel treball comunitari, i integrar diguem, aquest treball comunitari amb les activitats normalitzades. Ens ha posat l'exemple de Vilanova, de com de la Vilanova al Carnaval, que és una activitat que té molt d'èxit, influència o participació, doncs com les entitats de Carnaval, diguem, van obrir la seva entitat, que potser no estava tancada pels, diguem, com a socis o membres, a joves que potser tenien l'accés per motius econòmics o per compra de disfresses en el Carnaval. No? Llavors és integrar aquella gent que pel motiu que sigui no pot accedir-hi a les entitats normalitzades, i per tant fer treball comunitari amb entitats normalitzades creiem que té més èxit, i després fer una planificació conjunta entre departaments de l'administració. Això venia a l'hora de dir com fer que aquesta visió de treball comunitari dins de l'administració, que tothom tingui aquesta visió transversal, doncs a l'hora de planificar, no, de fer-ho conjuntament.